Avui presentem aquesta exposició, Herois i Superherois, que prové d'una col·lecció particular del senyor Josep Benavent, de la Seu, i això ens fa molta il·lusió perquè treballar amb els nostres veïns, que no ho fem gaire sovint, però sempre és un motiu d'alegria. Crec que és una exposició universal, clarament, és de quelcom que tothom la visiti que la visiti, si és algú autòcton, si és algú que està de passada al país, si és algú d'aquí, si és algú de l'altra punta del món, segur que identificarà quelcom d'aquesta exposició i s'hi podrà sentir vinculat d'una manera o altra, però també és una exposició intergeneracional. El segon punt, que jo crec que és molt interessant d'aquesta exposició, és la complicitat. Complicitat de l'arxiu, en aquest cas, i del Museu del Tabac, per una altra banda. És a dir, l'arxiu té unes potencialitats, el museu en té unes altres, i aquesta sinergia ha de servir per lo que nosaltres entenem que és un servei de qualitat al ciutadà. Moltes vegades es pensa que els arxius, la importància són els documents més antics, i en canvi productes més generalistes, com seria com dic el cinema, queden una mica rellegats. En canvi tenen una importància fonamental, són universals, transcendeixen les edats, són un producte que entra directament, contacta directament amb les persones sense la necessitat d'una interpretació intel·lectual a priori. Superherois és aquell personatge que té uns superpoders. Per exemple, o un superpoder com Superman, que és un ser d'un altre planeta, que ve aquí a la Terra i té uns poders, o que tots també han tingut algun accident a l'època després de la Segona Guerra Mundial, tots aquests neixen després de la Segona Guerra Mundial, sobretot als anys 60, ja amb l'era atòmica i tal, tots tenen algun problema. A Spiderman li pica una aranya radioactiva i llavors ja té un superpoder.